Una delegació del govern encapçalada per la presidenta Francina Armengol ja és a Londres per participar demà dilluns a la inauguració de la World Travel Market. L'executiu ha aprofitat el viatge per reunir-se amb joves balears residents a la capital britànica. Marina Heredero ha seguit la trobada. La delegació del govern ha arribat avui aquí a Londres per participar a partir de demà de la World Travel Market, una cita de promoció turística per a les illes, però que també s'ha aprofitat per donar a conèixer el programa de retorn del talent a joves illencs residents aquí al Regne Unit, joves que en el seu moment hagueren de partir de casa seva per cercar-se la vida. Un pla d'ajuts que en poc més de dos mesos ja compta amb una cinquantena d'inscrits interessats en tornar a les illes, a més d'una vintena d'empreses que ja han publicat les seves ofertes laborals. I també com més persones inscrites hi hagi, sabrem els perfils que tenen, curriculars, i també podran cercar empreses més adients per a ells o per a elles. No? I per tant, també aquesta feina de posar en comú les dues parts també és fonamental que la facin des del govern. El pla preveu ajudar a tornar a casa seva uns 500 joves menors de 40 anys, però la data és precisament un dels requisits que més han qüestionat els assistents a la trobada amb el govern. Consideren que limitar els ajuts als menors de 40 anys no s'ajusta a les necessitats reals de molts dels que hagueren de partir per trobar feina. Miquel és un d'ells. Fa 15 anys que viu al Regne Unit. Quan va intentar tornar, la crisi no li ho va permetre. Tenia una feina jo com a biòleg a Mallorca antes de partir i no estava malament, però era més jove i volia ampliar les meves perspectives laborals. I quan vaig intentar tornar, me vaig trobar en la crisi i me vaig trobar que no podia tornar. En qualsevol cas, diuen, tornar sempre es té en ment. Els atura, però, la qualitat de la feina a les illes. Les condicions laborals al Regne Unit, asseguren, són millors. En cuanto a salari, però luego también en cuanto a conciliació vida familiar. Y claro, en España pues todavía no estamos ahí. Sé com funcionen les empreses a Mallorca i sé com funcionen aquí i sé que seria difícil trobar una cosa per escuda i no només estem xerrant de salari, també estem xerrant d'altres incentius i horaris i tecnologies que s'empleen i coses així. Molts s'han plantejat més seriosament tornar arran del Brexit i tot i que diuen que l'ajuda del govern no seria decisiva per fer la passa, sí que la veuen com un incentiu que s'hauria d'estendre a nivell estatal. Ara per ara només les Illes i Castella-La Manxa tenen en marxa un programa per ajudar el talent emigrat a tornar a casa seva.